He comentat abans, és que jo no he obert cap expedient sancionador. Aquest Ajuntament de Ripoll té un cos competent que és el qui ho fa, no sóc jo. I evidentment les ordenances d'aquest Ajuntament estipulen si és una infracció lleu, si és una infracció greu i per tant de quins imports estem parlant. I evidentment que es valora si hi ha reincidència i el que és reincident se li posa una sanció més alta, evidentment. I com li he dit, l'objectiu de tot això no és recaptatori. Per això vam portar a les ordenances aquella clàusula que et permet bonificar el 50% i evitar, per tant, aquestes sancions que podem coincidir en que algunes vegades poden ser excessives o elevades, però que en qualsevol cas són les que estipula el propi reglament. M'entén què li vull dir? Per tant, no és que nosaltres derimim quin ha de ser l'import en base a qüestions ideològiques, és que això ho estipulen les pròpies ordenances. Respecte al dret de manifestació que em deia vostè, jo com a Aliança Catalana n'he fet unes quantes de manifestacions. Sempre hem notificat el departament corresponent. Si hi ha una normativa, si hi ha unes regles, tant costa de complir-les. Hi ha una senyora que va ser sancionada en aquesta concentració que diu vostè, que l'hem sancionat 3 cops per fer intervencions amb micròfon sense autorització municipal. Escolti'm, si el primer cop se li diu que no es poden fer intervencions sense autorització municipal amb un micròfon, tant costa entrar una sol·licitud a l'Ajuntament de Ripoll sol·licitant autorització? Cal reincidir un segon cop? Cal reincidir un tercer cop i sortir a TV3 dient que tenim una batllessa absolutament repressora? No és més fàcil complir la normativa? No és més fàcil? No som tots igual davant la llei? El fet de tenir certa ideologia t'eximeix d'haver de complir la normativa vigent? Jo crec que no. Jo crec que tots hem de complir-la. I jo crec que això contribuirà precisament a la convivència i a la no polarització de la societat. El que contribueix a polaritzar és saltar-se reiteradament la normativa perquè jo sóc de la CUP o perquè jo sóc de l'esquerra independentista i acusar els altres de repressors i de totalitaris. No, escolti'm, és que vostè ha incomplert l'ordenança. Compleixi-la i no tindrà absolutament cap problema. Cap. Jo he autoritzat paradetes, he autoritzat concerts, he autoritzat calçotades, he autoritzat tot el que se m'ha sol·licitat de manera adequada. Però cenyim-se, si us plau, a la normativa i al reglament. És que em sembla que no costa tant d'entendre.